Doncs bon dia a tothom. Jo sóc Glòria Ballús Casòliva, vaig néixer el 15 de maig de 1949. I el meu pare, Rosendo Ballús Puig, era de Manresa i la meva mare, Matilde Casòliva Campà, era de Massaners. La meva mare es va quedar sense mare als 8 anys. Van anar a Cabrianes perquè el seu pare tenia un ramat i moltes terres. Ho va malvendre quan es va quedar viudo. I llavors van baixar a Cabrianes. La meva mare se'n va anar a treballar a la fàbrica, però no li agradava. Llavors van venir a Manresa i ella va anar a unes cases de servir, allò que es feia en aquells moments, però sobretot molt, molt senyors, però li feien passar gana, perquè la meva mare gana no havia passat mai, no és que mengessin molt, però li controlaven el tros de pa que havia de menjar. Això sempre ell ho tenia, el tema de menjar era molt, molt important. I llavors va veure que el perdiu, que demanaven doncs, un ajudant de cuina, i es va presentar i s'hi va estar 40 anys. Allà va conèixer el meu pare en aquells moments feia de cambrer també cal per dir-ho, es van conèixer i es van casar en plena guerra el 6 de gener del 38. El que passa que el meu pare llavors el van posar la lleva no era la lleva del biberó, era els del 31, la lleva del 31, i el van portar a la guerra i va haver-hi, bé, ell ho té escrit, jo ho estic preparant per publicar-ho, perquè penso que li dec al meu pare tot el que ell va viure, i llavors el van portar en un camp de concentració, i llavors quan es va acabar la guerra va tornar, i llavors no va poder anar a treballar allà on treballava, llavors va entrar a l'Ajuntament de Guàrdia Urbana, doncs era, deia Guàrdia Urbana, i al cap de poc ja va fer l'examen per ser doncs, de classe 1 i després, al cap d'uns anys, doncs, va fer de cabo de la policia, ara se'n diu policia local, llavors era guàrdia urbana. A mi m'agrada més guàrdia urbana. Bueno. Llavors, esclar, ells es van casar el 38, per tant estaven en pecat. A casa dels meus avis, sobretot la iaia, doncs havia tingut molts capellans allà amagats durant la guerra, eren religiosos tots, la meva mare moltíssim, però esclar, en aquells moments era el que hi havia, per tant, llavors el 6 de gener del 40 es van casar a l'església aquí a l'hospital, l'església de l'hospital aquí al costat. I bueno, en aquell moment, doncs, ja... Però jo vaig tornar a néixer fins a l'any 49, no vaig néixer. Jo quan hi havia tanta diferència sempre deien a la meva mare com és que esperéssiu tant temps? Perquè llavors no era normal i sempre deia que esperàvem que hi hagués pa blanc. Mm. Això em va quedar, és d'aquestes coses d'història que a casa, bueno, jo que no menjava gaire, sempre em deia el pa blanc, en fi, aquestes coses. Jo llavors, als 6 anys, vaig anar aquí davant, aquí al convent que hi havia les Carmelites, era, es diu Casa Caritat, perquè vam fer pels òrfans, però també hi havia escola. Jo vaig anar allà a començar doncs, a estudiar aquí a l'Església, era el Col·legi Nostra Senyora dels Dolors, i hi havia una hermana, l'hermana Maria Camós, que ensenyava música. Llavors, la meva tieta és un altre dels personatges importants a la meva vida, la tieta Conxita, que era germana del meu pare. Ell era telefonista, però de joveneta, la seva mare, que tenia ja visions una mica avantatjades, jo diria, va fer anar a estudiar amb el Serret Llarbós, l'historiador, que també era músic i arxiver, doncs el va fer anar a estudiar el piano, solfeig i piano. El que passa que després no va fer pocs cursos. I el meu pare també el va fer anar amb el senyor Vilaseca a estudiar solfeig i violí. Jo encara tinc el violí i les partitures que ell feia servir. Però a casa, música, bueno, la que hi havia a la ràdio. Però a canvi la tieta Conxita diu, ai, jo com que era molt lletona i no em bellugava gaire, doncs va dir, aquesta nena potser podria tocar una mica el piano. I llavors ens van dir, doncs, goita, apuntem-la. Aquí hi havia l'hermana Maria, em van apuntar,
i per fet, per tocar una mica. Però l'any següent, bueno, abans d'acabar el curs, l'hermana Maria va demanar a la meva mare que hi anés i va dir que aquesta nena sembla que té aptituds i, home, només tocar el piano potser es podria fer la carrera. Esclar, llavors fer la carrera de música, esclar, jo parlo de l'any 56-57, era a casa meva, encara que hi havia dos sous, perquè la meva mare feia de cuinera i el meu pare era guàrdia, però els sous eren molt petits. I, és clar, la meva mare va dir, si és per la teva formació, doncs, goita, farem els sacrificis que siguin, perquè, és clar, havies de pagar l'escola, havies de pagar la música, i a més, tots els exàmens que llavors anava a fer al liceu. Me'n recordo el primer any que vaig agafar una febrada dos dies abans d'anar a exàmens, i la meva mare, no pot ser, que no sé què. Bueno, no, em van donar, suposo, un parell d'aspirines i cap a l'examen. No et preocupis, si et suspenen no passa res, tu vés i que bé. I m'ha donat excel·lent de les dues coses, de solfeig i de piano. Jo he de valorar molt el que va fer l'hermana Maria. L'hermana Maria, ella venia, era de Palamós, però havia estat a Terrassa i després va venir aquí a Manresa, la van destinar. Jo la vaig ensopegar els primers anys que ella era aquí. Però era molt avançada pedagògicament per al seu temps, perquè ens feia fer un festival per Santa Cecília i ens feia fer com una orquestra, ens feia tocar quatre mans, ens feia tocar dos pianos, que, esclar, això era llavors impensable. Esclar, els que començàvem, jo, per exemple, quan vaig començar, o després ja que era una mica més gran, el que passava era que, esclar, al setembre, començaments d'octubre, entraven les nenes. Només sabien tocar el do, re, mi, fa, sol. I al novembre fèiem la festa de Santa Cecília. Poca cosa sabíem. Doncs llavors feia això dels quatre mans. Una, que era més grandeta, tocava el tros de segones, més difícil, i l'altra, encara que només toqués do, re, mi, fa, sol, ja era, i sortíem, com si fos un festival, feien un programa, sortíem allà a saludar, totes aquestes coses, i esclar, això em va fer obrir també un altre tipus de música, no només la que era d'exàmens, perquè a l'exàmens hi havia d'haver la tècnica, el bac, una peça, vull dir, hi ha una metodologia molt específica de música, diguem, clàssica, no? Al canvi, aquí, ella feia una coral, ens feia una coral amb cançonetes de Nadal, que jo en sé moltes gràcies a que ella cada any dos o tres les posava noves. Després, també fèiem cosetes d'aquestes més que no eren de classe, que no eren per anar a examinar, per dir-ho d'una manera, sinó que les fèiem per tocar. Esclar, això de tocar a quatre mans és perfecte, tocar a dos pianos, és que és una sensació. Tocar sol és maco i a mi m'agrada molt, però tocar amb un altre és que és una sensació fantàstica. La manera d'ensenyar, que no només vol dir aprendre's l'obra, no? Després el que va passar és que, esclar, hi havia algunes que els hi costava més. Llavors l'hermana Maria em deia, goita, aquesta, hi ha aquest tros que no se'l sap, fes-li aprendre. Bueno, clar, jo tenia 12 anys, 13... Totes bueno, eren nenes, eh? Totes eren nenes. No, hi havia alguns nens, també. Sí, també hi havia nens. Era mixta, això, sí, potser eren només 3 o 4, eh? I depenia del curs. Majoritàriament nenes, que són les que anàvem a l'escola, i que a dos quarts de 6, quan tothom s'anava a casa, llavors nosaltres anàvem a música. Sense poder sortir a passejar, que jo, hi havia alumnes, companyes meves, que deien anem a passejar, man. Jo havia d'anar a música. I llavors, ara no sé què explicava del... No, del... Sí, quan va ser més gran... Sí, llavors em deia, aquestes que no s'ho saben, fes-els i aprendre aquest tros. Vale. I llavors jo, esclar, vaig haver de pensar aviam com els hi podia fer aprendre. I és clar, cada un és diferent i cada problema també és diferent. Llavors hi havia mètodes que amb un anava bé, llavors ho feia servir amb un altre i no anava bé. I això em va donar, jo diria, una visió de pedagogia que a mi m'ha encantat. Jo després també vaig tenir, ja de més gran, vaig tenir alumnes a casa i jo n'he tingut tres que van acabar la carrera amb mi i que s'examinaven al liceu. I això n'estic molt orgullosa perquè
els hi havia de fer piano, el solfeig, les formes musicals, l'harmonia, fèiem primer d'harmonia, primer d'acompanyament, l'història de la música, l'estètica, totes aquestes assignatures, doncs les fèiem, i formes musicals, tot això, i és clar, a mi m'agradava que veia que, doncs, goita, aquesta, això que sap, li he ensenyat jo. Això és una sensació que penso que de vegades els, jo per companys que he tingut de música, fan classes perquè no són, podríem dir, solistes, no? O poc solistes. I jo, més aviat, a mi ja m'agrada tocar, però no tinc necessitat de tocar. Jo no tinc aquesta, podríem dir, vocació de ser intèrpret, sinó que m'agrada més ensenyar, com si diguéssim, bueno, i després, doncs, investigar. Jo sí que també he estudiat l'orgue i toco l'orgue i també he fet alguns concerts de música, perquè llavors, quan vaig acabar la música, el que podríem dir el títol professional, llavors jo vaig voler fer el superior i me'n vaig anar al municipal, al Conservatori Municipal d'allà al carrer del Bruc a Barcelona, perquè hi havia uns professors que a mi m'interessaven. Hi havia l'Oltra, que era molt bo, i després hi havia el Ferrer, que era el director d'orquestra, que ens feia la cambra. I jo, llavors, a part de l'estètica, la cateura, era de pedagogia, em feia la cateura de diferents temes, i llavors em vaig anar allà, però allà havia d'anar, esclar, a classe. Aquí, més o menys, anàvem fent algunes assignatures lliures, però llavors, quan vaig fer el superior, esclar, havia d'anar allà. Però, bueno, no, ja va anar bé. Al final vaig anar fent assignatures aquí al Conservatori del carrer del Bruc i llavors vaig veure que hi havia un títol que deia Pedagogia, professor superior de pedagogia musical. I vaig pensar, home, tu que t'agrada ensenyar i tot això, jo vull tenir aquest títol. Vaig mirar les assignatures que faltaven per tenir-ho, les tenia totes, menys 3 cursos de folklore. Vaig pensar, carai, això del folklore, què deu ser això? Perquè la paraula, en aquells moments, molt devaluada. Yeah. Folklore era una cosa que era folklòrica, era... Sí, no, i a més, molt, com de poca... que no era important, podríem dir, una cosa folklòrica, semblava una mica... I, esclar, vaig veure que hi havia 3 cursos, vaig pensar, a veure, bueno, jo, com que això sí, procuro sempre a la meva vida, és veure quina conseqüència té si faig allò. Al final vaig pensar, bueno, em matricules, si veus, fas unes quantes classes, veus que no pots aguantar, doncs t'esborres. La solució era, tampoc era tan... la conseqüència no era tan gran. Per tant, goita, saps què? Fes-ho. Em vaig apuntar a folklore. Quina dia és això, més o menys? Bueno, sí, això... el 70, el 77, 78. Era 70, o sigui, era... Sí, llavors hi havia el Josep Cribiller de professor, allà al conservatori, jo no ho coneixia ni... I deia folklore, això? Es deia folklore, sí. En el reglament del decret de Madrid, que era per tots els conservatoris, tots eren folklore. I, bueno, jo em vaig apuntar i vaig pensar, aviam què et faran fer. I el primer dia, jo em sembla que aquell dia ja em va conèixer, perquè li vaig dir, tu per què vens? Dic, oh, perquè jo vull treure l'assignatura que necessito per tenir el títol de pedagogia musical, que és el que volia tenir. I va dir, ah, bueno, o sigui, no vaig mostrar cap interès en la cultura, específic. No de la cultura popular. Vaig descobrir un món que jo, esclar, encara que tenia el que havia ensenyat la tieta de cançons, era una molt diferent, perquè allà veies el valor de les cançons populars, la recerca, com es feia, els anàlisis, què representaven, esclar, a partir d'aquí, doncs, llavors et feia fer molts treballs. Ja a mig curs ja em va dir, no, a mi em va encantar de seguida. I això, vaig pensar, és maco això, coita. Analitzes cançons, aquelles que et canta la tieta, goita, aquí l'analitzes i veia tot de coses que jo, esclar, només cantant, per exemple, el noi de la mare no s'hagués acudit mai. Bueno, i llavors me'n recordo que va dir, bueno, no n'hi ha prou de que
de que facis les assignatures has de fer un treball. Vale. Aviam, tu d'on ets? De Manresa. Doncs, goita, a Manresa hi ha molt poc treball de cultura popular, per no dir gens, per tant, fes tu aquest tema. Vaig anar llavors a l'arxiu. Esclar, el meu pare, com que quan ell va estar, que feia de guàrdia, però després hi va haver un problema que li tocava fer... li tocava la plaça de sergent i li van prendre, diguem-ho així, perquè el que va opositar havia estat a la divisió azul i amb ell no. Ja li van dir que no es presentés perquè no li donarien, però el meu pare va dir, com que a mi em toca, vull que em diguin que no. Llavors jo el vaig ajudar a fer a preparar l'examen, va anar a l'examen, i esclar, van dir que amb igualtat de condicions, però ell ho va fer molt bé. I li van preguntar coses que no tocaven, precisament per fer-lo caure, però s'ho sabia. Bé, llavors, ell, com que també havia fet bastant torns de nit, llavors no estava gaire bé, i a l'arxiu de municipal hi havia el doctor Gasol, però també era de l'arxiu històric i del museu. I, és clar, el municipal hi anava molt poc i allò estava molt abandonat. Llavors el meu pare va demanar aquella plaça, perquè era d'unes hores, no havia de sortir al carrer, i era o sigui, com a comissió de servei dintre del mateix ajuntament, i li van donar. I, és clar, llavors va començar de dir, goita, aquest paper que he trobat, goita, aquí... ell em anava explicant coses, goita, de la història, goita, aquell llibre, goita, aquell altre. I això em va fer que jo entrés dintre de... Això era els anys 68 i 69, eh? I, esclar, jo ja tenia com una mena d'idea d'anar a arxius. Era una mena de papers vells, eh? Això de que aquests papers que no serveixen, doncs ell li donava un valor, goita, que he trobat. Aquest que va entrar, que van fer, o goita allà a la plaça aquesta i van fer això. És clar, jo, bueno, hi vaig entrar-hi molt bé. Llavors, quan el Josep Cribiller diu has d'anar a fer algun treball, bueno, vaig pensar, aniràs a l'arxiu. Doncs home, el doctor Gasol, que jo el coneixia a través del meu pare, li vaig dir, voldria fer algun treball de música d'aquí. Aviam, de grups musicals, i em va dir, ah, mira, totes aquestes carpetes parlen de, hi ha programes, hi ha... revistes d'aquestes que hi ha anuncis d'orquestrines o de cobles, perquè a Manresa havíem tingut 3 i 4 cobles al mateix moment, i d'orquestrines moltes, orquestres més grans, però la majoria orquestrines. Doncs, i bueno, ja vaig començar a fer treballs d'allà. Bueno, això va anar molt bé, aquell curs vaig fer, va donar notable, el senyor Cribiller, jo m'esperava un sobresalient, però no me'l va donar. Bueno, el segon curs... Llavors em va dir, vaig continuar, i esclar, llavors ja vam fer un pas més, llavors va dir, hauríem de fer treball de camp. Això de que només vagis a fer arxiu està molt bé, però també has de fer treball de camp. Jo vaig pensar, això sí que... Això em va caure a la casa a sobre, no jo anar amb gent que no conec a preguntar-los i que et cantin. Jo ho vaig veure horrorós. I llavors va dir... que també tenia, aquests eren dos alumnes que també eren ja avantatjats, que ells feien un curs més que jo, el Ramon Vilar i la Maria Antònia Juan, i va dir, escolta, tots quatre farem com una associació, si voleu, i anirem a fer treball de camp. I jo, doncs, bueno, clar, si quan tenia l'assignatura havia de fer treball de camp, doncs fem treball de camp. Anem-hi. Bueno, vaig anar. Molt bé, vam anar... El primer dia diu, goita, hauríem d'anar a la Vall d'en Bas. Me'n recordo ben bé, perquè és que això no es pot oblidar. Teníem un caset gros d'aquells, amb les piles, allò, després papers per apuntar. Ells van preparar una mica què se li havia de preguntar. Ja havien fet un contacte amb aquell senyor que vivia dalt d'un turó en una casa que no hi havia llum. Bueno, i que ja ens esperava. Bueno, vam anar amb el cotxe. I au, carregats d'aquella manera... costa amunt. Bueno, arribem allà, anem a dintre, i jo llavors, com que era el primer, jo escoltava. Apuntava i escoltava com ells anaven fent les preguntes i d'allò. Jo sempre he considerat, i allà me'n vaig donar compte, que el treball de camp, jo diria que és una de les coses més difícils que hi ha. Per què? Tu primer has d'anar molt preparat. Però, encara que vagis molt preparat, no ho pots demostrar, però sí que has de demostrar que tens interès
i que saps alguna cosa, perquè si no saps res, tampoc no t'han d'explicar si tu aviam per què hi vas allà si no saps res. Per tant, això és un nivell que jo considero que és molt prim amb tots els anys que jo he fet de treball de camp. Jo ara ho sé segur. Llavors, també has d'estar, jo dic, amb els pàmpols oberts, perquè tu, més o menys, quan ho prepares, ja saps una mica què et poden dir. Però has d'estar molt al cas, perquè de vegades et diuen una coseta molt petita, que allò és un altre camí que mai hauries pensat. I per tant has d'estar molt al cas per continuar aquell camí. I sapiguer treure-li el suc, anar tibant d'allà. Per tant, això és molt, això és, jo diria que és molt complicat. I després, per descomptat, quan ets a casa, has de fer la segona part, que és valorar tot allò que t'ha dit, que no tot és perfecte, no és la seva versió. Jo diria que és complicar el treball de camp moltíssim. I jo, doncs, ara després sí que ens aniré explicant algunes anècdotes que m'he trobat, però que trobo que és, és una cosa fascinant. Ara has d'anar, jo ja m'he de posar el vestit, psicològicament, el vestit d'anar a fer treball de camp, molta paciència, molta, saber, doncs, que els hi caiguis bé, que vegin que tens molt interès però que no saps gaire, en fi, totes aquestes coses jo diria que és, el més important. Llavors van sortir els ajuts de la Generalitat per fer treballs de camp i vam anar-nos presentant de manera com si tot el grup, com que llavors vam dir que era l'Associació de Recerca Etnomusicològica, perquè en aquell moment ja es va canviar una mica el nom de folclore, oficialment es deia etnomusicologia. I llavors ja, però la signatura era folclore, però a nivell mundial ja es va parlar més d'etnomusicologia. I llavors, doncs, vam fer treballs d'aquests, jo vaig demanar alguns ajuts a títol personal i alguns, doncs, que vam fer junts. I a partir d'aquí va ser, jo diria, una època molt interessant i jo llavors només anava seguint fins que vam demanar un ajut pel Bages. Anàvem passant els dies, havíem d'anar a molts pobles, havíem d'haver molts contactes, llavors va venir el juliol i l'agost, ells van dir que se n'anaven de vacances. Tu, Glòria, com que ja ets d'aquí al Bages, tu mateixa. I em van deixar sola ante el peligro. I sí, sí, jo, l'Estany, Moià, Navarcles, sobretot, hi tinc un record fantàstic de la recerca que vaig fer. L'any 80 va ser quan vaig començar ja a fer recerca bé. I, esclar, en aquella època això de l'internet no hi era, siguem clars, per tant, havies d'anar a buscar els llibres, sobretot hi havia cançoners que tampoc es trobaven, llavors havies d'anar a una biblioteca que els tinguessin, tampoc trobaves tants cançoners aquests antics, el del Guasc o aquests de l'Ateneu Barcelonès, tot això no ho trobaves, havies d'anar al puesto. I en aquests arxius que jo més aviat anava per buscar coses, què necessites? A l'entorn de la música, vale. Per tant, tant era cançó, tant era els grups musicals, partitures, els cors de claver, que aquí al Bages hi havia bastants, si eren dansaires, el ball de cascabells, el ball de bastons, és igual, tot el que hi hagi música, a mi m'interessa. Vale. Doncs a partir d'aquí, no tenia una capsa uni que digui varis de festes, aquelles són les que a mi em van bé. Ah, vale, vale. I sí, sí, jo aquí a Manresa hi havia, ja dic, en algun moment hi havia 3 o 4 coples, hi havia una que era la principal de Manresa, la de la Bages era la potent, la que havia vingut del Joanola de Tortellà, però després es va fer una altra, aquesta, la principal de Manresa, i aquesta, jo tot el que vaig trobar en l'arxiu, em deia, la principal de Manresa, em deia alguns contractes, però no hi havia els músics, ni el que tocaven. Jo pensava, home, hauries de saber, no?, com se deien, i l'instrument de cadascú.
Llavors, bueno, vaig pensar, no et pots desesperar, algun dia sortirà. I anant a Súria, a buscant coses de Súria i el bany de cascavells i coses, i el, sobretot també la llanterna, el tema dels cors de clavell i tot això, vaig demanar això, una capsa que tingueu de festes, i amb una capsa vaig trobar un contracte per anar a fer una audició de sardanes de la principal de Manresa, que darrere del contracte hi havia el nom de cada un dels 11 amb l'instrument que tocaven. Esclar, això em va obrir un altre món. Vol dir que has de saber què demanes. I si no ho saps, dir que no ho saps, però dir, no sé, què teniu aquí. Vull dir, ser molt, molt, com si diguéssim, humil, perquè tu no saps com tenen l'arxiu, no saps quin tipus de carpetes tenen, i allà, que no hauria anat mai a buscar jo Súria això, doncs ho vaig trobar allà. Clar, això és, et dona una experiència de que llavors quan vas als llocs, què has de pensar? Doncs, aviam, no donis res per fet, ni res per estructurat, ni res per catalogat, no. Vull dir, aviam, si tenen una carpeta, doncs potser allà hi surt alguna cosa. El problema també és un altre, que jo, com que aparco tantes coses, llavors tot m'interessa. I llavors sí que ja l'hem fregida. Per això, ai, quin maco això, goita, quin interessant, goita això. Esclar, no, aviam, llavors penso, quin és el teu tema? Aquest, doncs va, ja saps què és això, llavors m'ho apunto, si cal un altre dia, però hi ha coses que dius, i si no tornes aquí, aquí encara s'hauria puc anar. Però jo quan he fet, he anat molt a l'arxiu de la Catedral de València, el de Còrdoba, el de Sevilla, per fer músics per la tesi i perquè eren músics, home, que ningú se'n sap qui són, doncs, esclar, allà és més difícil tornar-hi. Per tant, segons què veus, encara que sigui tangencial, doncs també t'ho has d'empassar, eh? I que penso que és això, el treball de camp és molt complicat i el treball d'arxiu també. Però que de tant en tant dona alegries. Jo encara em vaig fer una d'aquestes, potser us puc explicar aquestes missions que jo vaig fer sola, us va bé? Per exemple, la de Mollà. Mollà va ser molt important. Jo vaig trobar el Salvador Ferràs, aquest senyor era jardiner, però li agradava la història, que és el que sol passar amb aquests poblets. Sempre hi ha un historiador que no és de carrera, però és el que recupera les coses. I de casualitat, jo, com que havia d'anar allà a veure, a fer cantar cançons i tot això, em presento allà, em vaig dir, l'arxiu, que teniu algun arxiu? Sí, el van posar dalt d'un, davant de l'Ajuntament, en un edifici que hi havia una ràdio allà, que no funcionava, a dalt l'emissora, doncs a dalt, amb unes golfes, i trobo aquest senyor, goiti, jo soc de Manresa, vinc d'allò, ah. Bueno, dic, vostè és l'arxiver? Diu, bueno, jo no sóc arxiver, però me'n cuido. Vale. Dic, és que voldria consultar si tenen coses de música, partitures, dic, perquè llavors, per veure els balls que fan allà, de les gitanes, del ciri, tots aquests. Ah, diu, ui, malament. Jo dic, bueno, tenen o no tenen. Vingui, vingui. Bon sobre, em fa anar amb un quartet, obre, i hi havia a terra una muntanya de papers. Això és el que busca vostè. No sé, potser ho trobarà aquí. Jo dic, però com és? Diu, jo ho he rescatat d'un contenidor. Ells tenien molt poca cosa, com a arxiu que estava ja estructurat, i això, diu, ho hem trobat en un contenidor, i jo he pensat que, jo no hi entenc de música, però he pensat que això havia de ser important. Ho va agafar i ho va deixar allà. Bueno, dic, i ara jo, doncs, diu, bueno, si li interessa alguna cosa, dic, bueno, per tant, vol dir que ho he d'endreçar, no? Perquè, és clar, sí, per saber què hi ha. Diu, sí, vale, vale, vale. Bueno, ja vindré a endreçar.
ell em va ajudar una mica, n'hi havia d'aquesta, que eren per orquestrines, que hi havia, doncs, per als diferents instruments, hi ha quintet, sextet, perquè normalment feien aquestes grups instrumentals, els feien durant la Quaresma, es preparaven i sortien a actuar per Pasqua. Llavors feien les festes majors i fins Nadal, i després paraven. Febrer i març representava que no tocaven, i per tant, cada vegada, quan es començava una temporada, n'hi havia de diferents. De vegades un havia d'anar a l'Emili, et faltava un instrument o te'n faltava un altre. Jo vaig veure també que la majoria començaven amb el saxo, i quan eren una mica més espavilades, al cap d'uns quants anys, veies que tocaven el clarinet. Vol dir que jo he entès que el més fàcil per un que no sap deu ser el saxo. Jo no hi entenc, però per veure aquesta evolució sí que ho he pensat. Bueno, em va dir, goita, aquestes que són, que ja hi ha el nom perquè són impreses, que eren allargades i d'allò, que em va dient, perquè hi ha el títol, això jo els aniré fent. Ara les altres, que eren la majoria manuscrites, clar, jo no sabré quines els he d'ajuntar. Bueno, hi vaig anar, com potser 20 dies, esclar, marxava d'aquí, allà, i allà, com que eren unes golfes, aquells papers eren d'un contenidor, jo ja anava amb bastants llapissos, perquè feia una llista de les que anava fent, llavors les posava en una carpeta, i llavors vaig comprar unes capses uni, jo comprava la capsa, la carpeta, i ho feia tot. Bé, em va dir, és que jo no tinc set per comprar això, pateixi, com que a mi m'interessen, dic, ara després la partitura que m'interessi m'ha de deixar fer fotocòpia. I tant! Molt bé, doncs així ens faig la feina. Va, de fer això, i és clar, llavors anava, si em queia a terra el llapis, jo no plegava. Ja agafava el següent. I quan arribava a casa, la roba, a la rentadora. Perquè, entre que era a l'estiu, la pols, i, bueno, en fi, jo, ara, aquell senyor em va ensenyar molt, perquè la història de Mollà se la sabia, i em explicava coses mentre anàvem d'allò, de vegades explicava coses. Després em va portar a dalt al campanar, que estava tancat el campanar de l'església, em va dir, ara volen mirar, aviam si el netegen, i l'escalinata aquella, i perquè volen tocar les campanes ara el dia de la Mare de Déu. Vale. Diu, t'agradaria anar-hi? Dic, ah, oh, sí, sí, sí. Bueno, vam anar amb una escaleta plena de coloms morts per allà i bueno, anar pujant, bueno, unes coses. Bueno, però esclar, quan vaig arribar a dalt i vaig veure aquell campanar, allò quedes. Bueno, a mi m'agrada això. Bueno, va ser una de les excursions bones que vaig fer. Bueno, i llavors, no, el tema, i llavors li vaig deixar, el que passa que li vaig deixar manuscrit, em va deixar fer còpies de les partitures que a mi em van interessar i ja va estar. Llavors, esclar, necessitava gent per cantar. Bueno, jo coneixia un senyor que havia sigut regidor de cultura, que era Manresà, però havia sigut regidor de cultura d'allà, i li vaig dir, escolta, saps algú que em pugui cantar alguna cançó? No, aquí no hi ha ningú. Bueno, fantàstic. El que et sembla que t'ha d'ajudar et diu això. Vale. Però, esclar, jo, el Josep i el Ramon, has d'anar a Mollà i has de... Bueno, molt bé. Vaig pensar, què fas ara aquí? Me'n vaig anar a la llar de l'Esplai, allà que jugaven a cartes i el dòmino. Arribo allà, però, esclar, tothom tenia feina, eh? No els pots destorbar en plena... Però, bueno, vaig ensopegar un moment i vaig parlar amb un senyor i dic, escolti, vostè sap algú d'aquest poble que cantin cançons d'aquelles antigues, o coses d'Iglesia, o coses, aquestes cançons populars. Sí, sí, la Paquita. Ah, jo la puc trobar, la Paquita, i el seu marit, el Florenci, ells et cantaran. Bueno, jo no es puc trobar. Ah, mira, un d'aquests carrers que dona al final de la carretera, allà a mig carrer, viuen allà. Com que només hi ha un carrer, a Mollà, jo, bueno,
No, no, no et sé dir, bueno, el nom no, que no el sé del carrer, és un d'aquests que dona la carretera. Vale. No el, de la, no el principal que puges amb el cotxe, no, un d'aquests que ve al costat. Vale, vale. Vaig pensar en aquesta informació, pots anar-hi perfectament. I tant. Bueno, jo al cap de potser tres quarts, perquè em va costar una mica, estava sentat a casa de la Paquita i del Florenci, em van donar cafè i tot, i em van començar a cantar. Jo vaig pensar que era un miracle. Això només passa un cop a la vida. Primer trobar la gent i després que m'atenguin tan bé, allò va ser un miracle. I em van cantar coses molt maques que estan en aquest CD de, del Bages, la Paquita i el Florenci. Bueno, no sé si li posen Francisca, però ell era la Paquita i el Florenci. Florenci Colet, molt bé, molt macos tots dos, molt bé. I llavors, bueno, vaig, ells em van donar alguna altra, però vaja, la majoria, ells em van cantar molta cosa, a més, veies que era correcte, que havien cantat molt i així. Després ja quan van ser més grans se'n van anar a la residència de l'hospital i els vaig anar a veure allà, contentíssims, i bueno, hi va haver-hi una relació molt maca, i amb el Salvador Ferràs també, una cosa molt, molt maca. Vaig anar a veure alguna altra persona que em van dir, però no, no, molt, molt poqueta cosa, no, no. Hi havia, llavors, un altre, que sí que aquest va ser, l'Arissa. L'Arissa em va cantar Aire Minyons, que arriba el gran dia, unes caramelles amb una veu potent que tenia, i hasta em va regalar, és que esclar, és el que agafes una, com una mena de feeling, que diuen ara, amb la gent, va regalar que havien publicat dos àlbums, dues carpetes amb goig només de Mollà, de Sant Sebastià i de la Mar de Déu, i me'ls va regalar tots dos. Diu, oita, això toca d'això? Llavors, diu, perquè hi ha d'haver-hi alguna cançó també que cantàvem de l'Iglesia, però que aquesta no és de Mollà, aquest m'ho va dir ben clar, no és de Mollà, perquè n'hi ha que et diuen que és de Mollà i resulta que està en un cançoner. I ells es pensen que només és seva. I aquest ja m'ho va dir, no, no, aquestes són d'un cançoner que ens les havíem après. I les espigues d'or, tot això, llavors ell m'ho va cantar, i sí, sí, jo vaig trobar amb un cançoner del Romeu, que eren allà, que ell em va explicar una mica per què es cantaven, quan es cantaven, per tant, també vaig valorar que, a part de ser les pròpies, doncs eren unes que se les havien fet seves, podríem dir que eren d'un cançoner, però se les havien fet seves. Aquesta també va ser interessant. Després vaig anar a l'Estany, l'Estany també, aquella senyora, la Concepció. A casa seva venien botifarres i cansalada. Al final vaig marxar l'últim dia amb cansalada i botifarra, clar. Perquè aquella senyora em va dir, mira, m'has donat almenys 5 anys de vida. Perquè, és clar, aquella senyora era molt, molt cantadora, però a casa seva li devien dir, ai, calla, tot el dia cantes. Jo entenc que devia passar una mica això. És clar, a mi em va veure que jo, amb aquell sol que feia, jo, perquè havia de ser a les 3 de la tarda, jo a les 3 de la tarda era dintre el monestir, amb el caset i ella. Perquè va dir, aquí no ens destorbarà ningú, hem d'anar allà al monestir. Vale. Vam entrar dintre l'església, allà ja estava fresc, sentadeta des allà amb un banc, jo amb el caset i ella cantant. I em va fer gràcia perquè és que el primer dia em diu, oh, no sé si me'n recordaré de gaires. Dic, bueno, les que se'n recordin. Bueno. I el proper dia que vaig anar, amb aquell paper que abans es feien les olives, es recordeu, de les drogueries, no, vosaltres sou joves, quan anaves a buscar olives, te les venien amb un paper que era una mica gruixut, marrón, i et posaven, que era una paperina d'aquelles, et posaven unes quantes olives i les tancaven i així. Bueno, doncs amb un paper d'aquells, que era el que devia tenir per la cansalada o d'allà, amb uns trossos així com trencats malament, hi havia unes paraules. I em va venir, diu, és que he anat pensant, diu, i m'he apuntat la primera o la segona paraula, les dues o tres primeres, perquè me n'en recordi. Això em va arribar a l'ànima, em va emocionar i tot. Perquè aquella senyora la vaig veure que va fer memòria, que volia cantar, que a més cantava molt bé, també n'hi ha alguna en el CD,
I ella portava, llavors mirava el paper aquell, llavors es posava a cantar, i un altre. Llavors un dia em va fer venir tot un grup, perquè llavors em van cantar. Hi havia una època que cada dia del mes de maig cantaven una Ave Maria diferent. I se les sabien quasi bé totes. Llavors em va portar dues o tres senyores, i llavors vam anar cantant, i algun senyor, i vam anar cantant allà. Bueno, clar, això surts, que bueno, tot el sacrifici que puguis fer d'anar-hi, de lo que després, això queda compensat. Aquella senyora em va dir, oh, és que estic molt contenta de que en allò, perquè és clar, jo vaig pensar-ho, després és clar que et valora, perquè tu vens de Manresa, imagina't, anar a l'Estany a les 3 del migdia, perquè et canti una senyora, és clar, ella ho va valorar, jo ho entenc, i amb ella li agradava cantar, per tant també va voler d'això. Bueno, un altre cas, també molt maco, que en tinc molt bon record, és el de Navarcles. A Navarcles, jo coneixia amb una peluquera i em va dir, hi ha el senyor Costa que et cantarà. Va, vaig trucar-li, sí, sí, ja pots venir. I ell, hi vaig anar diverses vegades, i sí, sí, tenia una veu potent, era un senyor, el seu fill és mossèn, d'aquí Manresa, mossèn Costa. I sí, sí, va anar cantant, molt bé. Bueno, jo li dic, bueno, esclar, després de 3 o 4 dies, després hi havia una seva germana que em va cantar la cosidora, són les nenes cosidores, molt maco també, però jo dic, senyor Costa, a mi em falta aquí un repertori una mica picant, perquè és clar, em va quedar així. Sí, ja sé, jo sóc una senyoreta i no li hauria de dir, però és clar, vostès, hi devia haver-hi una època que anaven a fer serenates per les cases. Hi havia les noies aquelles, aquella li anem a fer serenata o aquella d'allò. I, per tant, li devien cantar algun altre. Això de l'Església està molt bé, però a mi, esclar, sap que em quedarà incomplert, això. Sí, ja ho entenc. Tu vols... Però és que jo això no t'ho puc cantar. O bueno, però vostè, si en sap alguna, bueno, em va costar... I al final, quan va veure, dic, és que em quedarà, és clar, només és una part de la cançó, no, hi ha d'haver una mica dels dies de festa, coses d'aquestes. Bueno, això, saps què? Això ens ho cantarà el Narcís. Jo no sabia qui era el Narcís, és igual. Anem a veure el Narcís. Sí, sí, quan vam acabar la sessió, cap em porta a veure el Narcís. Entrem allà, hola Narcís, què tal, no sé què, que eren amics. Bueno, fa passar. Mira, aquesta senyora que vol que li cantis cançons. Ah, jo no en sé cap. Això és el primer que diu. Jo no en sé cap. Home, jo que... Dic, sí, perquè ell m'havia cantat. No, jo no. Ui, no, ja no me'n recordo. Bueno, aquest senyor se'n va esverar. No, jo ara cantar. No. Bueno, però ben passat, va deixar seure allà amb una d'això. Va venir la senyora que vol prendre alguna cosa. Això era fantàstic. Bueno, al final, al cap d'una mica, jo enraonant allà fent l'explicada del que volia i fent-li saber que era molt important, perquè a més ho era. Jo dic, és que ell m'ha cantat coses d'Església, però vostè m'ha de cantar, sí, ja és clar, sí, però és que jo no me'n recordo, sí, coi, si fa una mica de memòria, segur que quan anava, perquè el vaig veure més d'això, i al final diu, es va posar a cantar un tros. Quan fan això, fantàstic. Ja, salvats, ho tenim arreglat ja. Doncs, sí, em va fer l'explicada una mica. Bueno, potser sí que me'n puc recordar d'algunes. Dic, bueno, vaig dir, fem una cosa. Vostè ara s'ho pensa, perquè esclar, jo ara he vingut aquí, vostè té un altre món, i ara aquesta es presenta i vol que canti. Home, jo ja ho entenc que ara no, vostè ho ha de pensar. I sap què ha de fer, com que tenia la idea. Vostè s'apunta les dues primeres paraules de la cançó amb un paperet i després se n'en recordarà. Ah, sí, pot ser, sí. Bueno, no et prometo res, no. Vaig dir, jo la setmana que ve, si li sembla, tornaré. Senyor Costa, tornarem, no sé què. Ah, sí. Sí, home, Narcís, tu en sabies moltes. I l'altre li deia, i tu també? Bueno, però jo no els puc cantar. Home. Bueno, allò era molt, molt, bueno, entranyable, jo diria.
Bueno, al final, quan hi vaig tornar, em vaig tornar a emocionar molt perquè em va encantar La Passió, que la cantaven els dijous, el Dijous Sant, pels carrers. Però és que el que em va impressionar és que m'ho van voler fer tan bé que ells uns quants dies es van trobar per assajar-ho. Perquè quan vingués la de Manresa, doncs li poguessin cantar. És clar, això, és que, bueno, quan em van dir això, jo, bueno, aquests moments t'has de posar una mica, però realment em va encantar i m'ho va encantar tan bé. Llavors, tots dos, és que ens has donat anys de vida, eh? Ens has donat anys de vida. Te'n recorda allò? Llavors, ell em va anar cantant algunes d'aquestes una mica. Ell les sabia perquè hi havien anat, però ell no m'ho podia cantar perquè el tenia el fill capellà, no m'ho podia cantar. A Cardona va ser diferent. Allà no vaig trobar qui cantés, però sí que vaig trobar l'Armenter Cambronero, aquest senyor, havia sigut vocalista dels Garrosta, d'un molt famós que hi havia un grup. I aquest senyor diu, jo els vaig citar allà a l'arxiu de Cardona i em van venir dos o tres que tocaven a la banda, tots gairebé sense saber música, però tots toquen. Ara alguns ja no hi són, perquè també paguen uns quants anys. I llavors va dir, el Cambronero aquest que cantava, aquest era el solista, el vocalista, en deien llavors, vocalista. Bueno, va venir i li vaig explicar. Sí, em va fer així, no saps mai si és que estan d'acord o no. I llavors tot un plegat em diu, mira, a les golfes hi tinc moltes partitures, que com que jo no sé llegir, però les tinc allà. Potser et podrien servir. Oi tant, que em serviran. Bueno, cap d'uns quants dies hi vaig anar i ja me les va portar totes. I llavors li vaig dir, miri, si no li sap greu, les deixarem aquí a l'arxiu, jo faré còpies, perquè a mi m'interessen, però els originals que quedin aquí a l'arxiu de Cardona, que val la pena, perquè això és patrimoni de Cardona, dels gegants, perquè cada gegant té un ball propi, allà a Cardona, com aquí a Manresa també, cada imatge d'aquestes que tenim de l'imatgeria, tots tenen el seu ball propi amb la seva coreografia pròpia. Per tant, jo penso que això és molt important, que tinguis, perquè de gegants ballen tots, més o menys, algunes partitures i tot ballen igual, que a mi hi ha llocs que ballen les pròpies. Per tant, i allà les vaig trobar algunes, i llavors hi ha altres. I també hi havia del mossèn, hi havia el mossèn Domecq, que aquest havia fet la coral cardonina en un moment, una coral cardonina a començaments de segle, i hi havia molta cosa, però allà religiós, però em va anar bé també per trobar això. Per tant, a partir d'aquí, llavors, bueno, jo vaig pensar que ja havia après a fer treball de camp, perquè te les has de saber totes. Quan vaig anar al priorat amb el Josep i el Ramon, que hi vam anar diverses vegades, esclar, ells eren més freds, jo diria, a l'hora d'entrar-hi així, i vam arribar a una casa que també ja estava tot pactat, però aquella senyora va començar a dir que no se'n recordava. Llavors jo, de casualitat, perquè aquestes coses no les pots planificar perquè no saps si et sortiran bé, aquella senyora tenia allà uns tapetes d'aquests de ganxet. I jo li dic, ai, a més, ho feia molt bé. Dic, que és molt difícil fer això. Dic, ho ha fet vostè? Diu, sí. Ah, diu, i com ho saps? Oh, dic, perquè jo també em faig i veig que és molt difícil, a més li ha quedat el fil tot durat, bueno, que no es veu manejat, sinó que sembla com si no l'haguessis tocat. I ah, clar, ja va estar. Al cap d'una mica ja es va posar a cantar. Aquestes dels meus, la dic. També, bueno, aquestes coses que recordes, que realment són vivències que jo penso que van molt bé, perquè potser llavors coses que donem molta importància no la tenen. Quan veus la gent que són tan nobles, tan humils, però que saben cançons i que te les canten, i això és, jo diria que és important. Jo
bueno, vaig fer això de música que us deia, però és clar, viure d'això era una mica complicat, perquè el Conservatori de Manresa doncs, no tenia en aquells moments, que jo acabava la carrera, no hi havia una estructura, sinó que entraven i sortien els professors, eren de temporada, podríem dir, no hi havia un organigrama fixe, i és clar, la meva mare em va dir, hauries de buscar una feina. Llavors, i a la tarda fas això que t'agrada, ella m'ho deia així. I llavors jo el que vaig fer, i va ser la casualitat, a l'any 71, que hi va haver unes oposicions de nivell A d'Ajuntament, i doncs em vaig presentar, vaig passar les oposicions, i llavors a partir d'aquell moment doncs, vaig començar a treballar a l'Ajuntament. A l'època de la transició, l'alcalde Roqueta li interessava doncs, obrir més el seu àmbit, perquè l'alcalde anterior doncs, tot estava molt més tancat, volia anar amb les entitats, volia fer moltes més coses, participar més de la vida. Llavors va demanar algú que fes relacions públiques. I el secretari, que era el Ramon Robles Moratinos, em va trigar a mi, em va dir l'alcalde quiere, si vas, dic, oh, bueno, això no ho he estudiat, això de les relacions públiques, en aquell moment començava, això era l'any 76, i em diu, bueno, ja aprenderà. L'alcalde ja li dirà el que quiere. Vale. Vaig anar allà al despatx i el senyor Roquet em va dir, jo voldria doncs, tenir un tracte més obert amb les entitats i vull anar a visitar locals, vull anar a assistir coses. Vale. Llavors aquesta va ser la meva feina. I com que jo no sabia això de les relacions públiques, doncs em va dir, ell era diputat també a la Diputació, llavors hi havia el Samaran de president, em va dir, ja parlaré amb el Departament de Protocol de la Diputació i vas allà que t'ensenyin una mica. I sí, sí, vaig anar-hi uns quants dies, uns dies més seguits, després de tant en tant, i esclar, vaig veure el que una mica es feia i el que jo podia aplicar, perquè esclar, l'Ajuntament de Barcelona era un altre món. I bueno, fins que hi va haver doncs, tot el tema dels ajuntaments democràtics, quan van entrar, llavors es va considerar que el protocol era franquista i no n'hi havia, per tant, em van portar Acció Ciutadana, que jo tenia esports, cultura, ensenyament, sanitat, serveis socials, tenia tot això. Fins que en el 1984, 87, va guanyar les eleccions el Juli Santcliments, que ell era de l'obra del cançoner, de danses i coses de l'agrupació de dansaires, eren diferents del Foment de la Sardana, havia sigut president al Cultural, bé, en fi. I llavors van dir, no, hi ha d'haver-hi protocol, i com que jo era la que havia fet cursos, perquè durant aquell temps em vaig formar i també vaig anar a Madrid a fer uns cursos, doncs em van tornar a donar aquesta plaça de protocol. I a partir d'aquell moment vaig organitzar el departament i, esclar, jo el que, com que esclar, jo represento que sóc com dues persones, la de música i la tècnica de protocol. Però, esclar, jo diria que el protocol, la música també és un protocol, perquè si no hi ha les sonates, tot això tenen una estructura, tota la música té una estructura. Per tant, i el protocol també si poses una mica de música potser emorrogeix algunes coses que passen, no? Llavors, esclar, potser per la meva situació personal, doncs jo els actes que organitzava sempre hi vaig posar música. D'alguna manera hi havia música. Per exemple, si fèiem una conferència o bé els pregons de la Festa Major o de la Festa de la Llum, sempre hi vaig posar música. Alguns ja hi eren, però jo, per exemple, per la Festa de la Llum es cantaven els Goigs de la Llum, però es cantaven tres estrofes, n'hi ha set, i no pot ser, les heu de cantar totes set. Oh, no, que són masses, que no sé què, que reiteratiu. No. Vam editar, que la gent ho tingués, amb un catàleg, allà, i cantaven, i tant que sí. Home, jo només vaig dir al director en aquell moment, un cop l'any no podeu cantar set estrofes, que més estan tan ben fetes. La primera edició és del 1739. Cantem la mateixa lletra, només que l'odia, doncs ho hem canviat, no? S'ha normalitzat el català, però és exacte, cantem el mateix. I allà
explica molt bé, tot el fet. Per tant, home, bueno, això de que només un dia a l'any, si no ho canteu això, no va poder dir que no, i des de llavors ho canten sencer. I bueno, ja està bé. Bueno, vull dir que per la festa major llavors també hi posàvem alguna cosa de música, quan hi havia alguna medalla o algun acte o així una mica, o la inauguració del curs escolar, també llavors feia venir els de... demanava el Conservatori de Música que en fes venir alguns alumnes. És igual, però llavors, esclar, jo deia, pensem, que jo no és que vagi contra la música, però pensem que aquest tros de música que hi ha al final no és la gent que va sentir un concert. Això és per afegir, per donar-li una solemnitat a l'acte. Per tant, ha de ser una cosa breu, però agradable. Segons quin tipus de música no la podem posar. Oh, que... No, no, no. Llavors, aviam, què tocareu? Jo amb això m'hi ficava molt, perquè... Oh, és que aquest tros no s'ho saben, no, no, o bé una sonata si venia un trio. No, no, fem la, el vivo o el presto o l'allegro al llarg del mig. No el fem perquè no és escaient, la gent es cansarà i la gent no venen a escoltar, venen, però això, si és una pinzelladeta, li dona una categoria a l'acte, la gent surt content i també veiem, si és una cosa d'ensenyament, doncs, goita, també toquen. Ah, sí, sí, bueno, això és molt maco ara quan ha passat, però jo vaig haver de lluitar molts anys, però em va quedar molt bé. Fins i tot, recordo un acte que aquest sí que va ser molt frapant, el de quan van venir les restes del Joaquim Amat i Piniella. Aquest és un escriptor que va estar a Mauthausen i va fer, a part d'altres obres que les va fer de més costumbristes de Manresa, va fer la de... exacte, que ell va patir allà. I aquest és manresà il·lustre i llavors van lograr que les seves espulles doncs, vinguessin en un mausoleu que ja tenen al cementiri. Llavors, esclar, fer venir... com muntes l'acte? Havia de ser, jo vaig entendre, molt solemne i significatiu, però tampoc podien fer segons quines coses, perquè n'hi ha que havien proposat, jo vaig dir no, doncs se m'enfadaven, ho sento, no, segons què no ho podem fer, ho hem de fer sèrio, elegant, però que sigui potent de sentiment. I llavors vaig dir, aquí falta un cello que toqui. Doncs quan jo vaig dir les peces que volia, ah, no, tocarem, no, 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 no. Oh, és que aquesta no la tenen, ja us la portaré jo, la partitura, però que la toqui. I no, no, va anar molt bé, em van tocar tres, posades, no, bé. I després els que em deien segons què em van felicitar perquè va quedar... és que la música, si la tries bé, és un llenguatge que jo sempre he dit que és un llenguatge molt important. I sense saber res, ja et diu com a llenguatge. Jo vaig fer, en l'any 87 precisament, se'm va acudir que jo, com que havia fet tants estudis de música, havia de fer música i no entretenir-me a l'Ajuntament d'Administratiu, encara que fos nivell A. I vaig fer les oposicions amb la professora de batxillerat de música. Vaig pensar, aniràs allà, que llavors eren molt dures, aniràs allà, miraràs com ho fan per un altre any preparar-te. Perquè jo no tenia temps, jo feia classes, treballava i no, jo encara estudiava, doncs tantes coses no es puc fer. Bueno, i vaig anar i vaig passar, van donar la plaça. Bueno, llavors havia de fer un any d'exercir la plaça, perquè si no, no se'm consolidava. I ho vaig fer, perquè jo vaig pensar, bueno, ara això de... ja que ho tens perquè se't consolidi, fes-ho. I em va tocar a l'Institut Nicolau Copèrnic de Terrassa, que era Can Boada, un barri, que jo allà hi vaig veure cadenes i candaus que jo a Manresa encara no havia vist. Esclar, jo estava acostumada amb alumnes que venien a fer música. Allà a un institut fan de tot menys música, no? I tu els hi has d'ensenyar la música. Llavors a mi se'm va acudir, perquè esclar, abans hi va haver una època que el que era de matemàtiques o d'allò, li feien fer l'assignatura de música.
I per tant, Goethe feia una història d'autors o així, a mi em va semblar que això no ho podia fer. I jo vaig fer dues coses que estic molt contenta, que em va semblar que havien servit d'alguna cosa, i una era que veiessin que la música representa que no cal saber ni l'autor ni el segle que la van escriure, tot això no cal. La música, ella ja et diu coses. I com a cosa més fàcil, al principi els hi vaig posar la marxa fúnebre de Chopin. Vam posar això, sense dir-los res més, escolteu, i quan es va acabar, li vaig dir, aviam, què és això? I va sortir el líder de la classe, que era el Manolo, i em diu, és eso de los muertos. Li vaig dir, doncs fantàstic. Tu no saps ni qui ho va escriure, ni el segle, ni quin país, ni si aquell dia es trobava malament aquest senyor. Tu no saps res, però al canvi aquesta música ja t'ha dit alguna cosa. Llavors, a partir d'aquí, els vaig fer un dia era una marxa militar, un altre dia va ser un vals, vaig fer diverses coses d'aquestes per demostrar el poder que té la música sense necessitat de saber, encara que a mi m'agrada que sàpiguen qui és l'autor, i llavors els hi feia fer una fitxa explicant una mica amb unes preguntes que jo ja els hi feia, perquè no copiessin de l'enciclopèdia, sinó que l'havien de mirar de l'enciclopèdia però escriure la fitxa. I això em va semblar que bueno, era profitós, almenys. També els hi vaig fer cantar. A mi em veien dir, no, o sigui, llavors tenien 15 anys, no et cantaran aquests. I tant que cantaran. Bueno, vaig pensar, aviam, què pots fer? I per Nadal, el novembre, els hi vaig començar a ensenyar les bèsties al naixement. Les gallines van pujant juntes, van al gall cantant. Bueno, aquesta cançó, que és molt fàcil de recordar i no té cap element, perquè vaig pensar, si segons què diguin de la Mare de Déu o de Jesús o així, em doldrà perquè manipularan una mica. Jo soc religiosa i no m'agrada. I vaig pensar, aquesta, com que és de Nadal, perquè diu que van adorar tots els animals i van sortir tots els animals, és molt agradable, fes aquesta. Bueno, cap d'una estona, potser bueno, cap d'un parell de setmanes, tot l'institut cantava aquesta, perquè se la sabien. Perquè jo tenia 7 grups, de 39 i 40 en aquell moment, eh? Bueno, 7 grups. I, bueno, i amb alguns, doncs, tothom va anar cantant, va anar bé. Llavors vaig pensar, si no funciona, pares, ja està, perquè com que és per Nadal, la solució era molt fàcil. Però com que vaig veure que no, que cantaven, uns més bé que els altres, però no, tots van cantar, a partir del gener llavors vaig fer el tema de les cançons populars. Les que tenen refrany i les que no tenen refrany. Llavors, per exemple, vam fer la Filadora, que llavors, dic, oi, aquí explico una història, bueno, vam veure diferents exemples, les que tenen història, les que no expliquen res, però hi tenen refrany, hi ha unes que fan només la, i al cap i al refrany n'hi ha que són de dos o tres versets, bueno, vam fer això i ho van anar cantant. I vam acabar, que els hi vaig fer un parell de cànons, alguna classe, només tots cantàvem el mateix, però hi havia alguna classe que vam arribar a fer tres veus. I això també, quan sents que tots canten i veus que ho fan, això. Ara, el primer moment, el primer dia que vaig fer així, i vaig pensar, si ningú diu res, què fas? A mi em tremolaven les cames, però van cantar. Perquè, esclar, els hi vaig explicar tan bé que van cantar tots. I són instituts, eh? Sí, sí, sí. I després encara, com a treball de final de curs, també vaig fer una cosa que també em va semblar que era interessant perquè sapiguessin una mica el tema musical. Terrassa, dic, esclar, això era un barri. Jo vaig mirar el plano i hi ha diferents carrers que tenen noms de músics. I vaig pensar això. Doncs Goethe, heu de fer, buscar. Quins, jo no els hi vaig dir. Heu de buscar, jo els hi vaig dir, n'hi ha tants, això sí, els hi vaig dir perquè sapiguessin els que eren. Hi havia Wagner, hi ha Mozart, i n'hi ha un parell el Rodamilans, que era de Terrassa, n'hi ha diversos, la Narcisa Freixa, alguns d'aquests, i els hi vaig dir, heu de buscar, i m'heu de fer una fitxa amb el plano de Terrassa, el tros,
i marcar el tros del carrer. Llavors, aquí, m'apunteu amb uns punts que jo ja els hi vaig donar, l'explicació, com se diu, l'any de naixement, què feia, bueno, unes quantes coses, quines obres tenien, una mica la biografia. Però primer vull un mapa marcat, i és clar, jo, oh, si no n'hi ha cap, no. Hi havia alguna cosa que em deia, no n'hi ha cap, sí, mireu bé, mireu bé. Bueno, i llavors em van fer això. Això em va semblar que també era una manera de fer-los participar de Terrassa, no? De que fessin ciutat, perquè eren un barri una mica en aquells moments de molt emigrant, i per tant, bueno, valia la pena, em sembla, d'això. Vull dir que... Però llavors, bueno, un cop fet aquest curs, com que ja se'n va consolidar la plaça, llavors, a mi no, això de protocol, hauries de continuar fent, i llavors va ser quan ja vaig engegar el departament. Aquell any vaig fer les dues coses, perquè com que de classes només feia 12 hores, jo pensava, però sí, com es queixen els mestres si només fan 12 hores? Bueno, jo en feia 12 hores només. I les reunions les feia a casa, perquè les feia amb el meu departament, que era jo sola, doncs només feia quan hi havia un... que era un grup que érem tots, per exemple, al final el trimestre, que llavors deies una mica per posar les notes, llavors sí que hi havies d'anar, però si no... I jo mentrestant anava organitzant el departament de protocol i em va anar molt bé. Jo penso que això és... m'ha anat bé les dues coses, perquè el protocol és això, com que la música també és quadrada, hi ha una sèrie de coses, doncs m'ha anat bé veure. També vaig tenir alguns problemes, no grossos, però sí, de vegades t'arribava això al començament d'un mandat, era divertidíssim, vist des d'ara, en aquell moment no, però vist d'ara sí, perquè sobretot en vaig tenir un que el segon dia que era regidor ja va venir al meu despatx i diu, tu ets la de protocol? Que ja vaig pensar que això no era una bona entrada, però bueno... Bueno, dic sí, sóc la responsable. Molt bé. A mi això de protocol, no m'hi comptis, Jo no em faig d'això. Bueno, molt bé, d'acord. Dic, però pensi que vostè, encara que digui que no em fa, em fa. No! Sí, vostè em fa. Dic, perquè el dia que vostè convida algú a dinar a casa, posa unes estovalles diferents, posa un vi diferent, fa un dinar diferent, no els hi dona la sopa de cada dia i els fa seure en un lloc, bueno, els hi tria el lloc, fa... Tot això és fer protocol domèstic, però protocol. Això li va sentar tan malament. Es va costar. Em va mirar. Bueno, és igual, a mi no m'hi comptis amb això de protocol. Vale, però vale. Llavors, jo hi havia el president del grup, que quan tenia algun problema li deien al president del grup. No vol fer això, no vol fer allò, i al final res, va durar mig any encara no, perquè vam veure que, home, hi ha coses que s'han de fer. Com recorden la cultura popular a Manresa, al Cervelló, vaja. Sí. I a la comarca, quan ells eren petits, com estava aquest món? Sí. Què recordo? Jo la recordo bé, perquè nosaltres teníem l'Esbar Manresà i de l'Esbar va sortir el casal d'ensaires manresans. Llavors, tots dos feien bastants festivals. Jo amb la tieta, com he dit, jo anava, festival que feien, festival que anaven. Almenys un o dos cada any el feien, cada un. L'Orfeó Manresà també feia coses. Fins i tot va durar una època que feien una sarsuela, també. Els Carlins, que era una sala d'esbarjo també, però que hi havia un teatre, encara hi és, i que fan moltes, encara fan activitats, i fan els Pastorets, i llavors, també, dos cops l'any feien sarsuela, anàvem a sarsuela. Feien els Pastorets, hi havia, jo diria que hi havia una programació bastant establerta. Els cors de claver també actuaven, havíem tingut dos o tres quan jo era joveneta, i sardanes també se'n feien. Llavors hi havia la banda municipal que tocava música de tota mena. Feien uns festivals, feien per Quaresma feien uns més de música més sacra, podríem dir, però per la Festa Major, per la Festa de la Llum,
feien, després hi havia els aplecs, hi havia un aplec de la Sardana, que feia el Foment i els de l'Agrupació Cultural del Bages. Jo diria que hi havia bastanta activitat. Després, què va passar? Doncs que les corals n'hi van bé menys, ara amb això estem bastant malament, els cors de claver es van eliminar, i els esbarts no, els esbarts d'aquell primer, que després en va sortir un altre, ara no sé si són 5 o 6. Però és clar, realment potents, jo diria que són 2. Ara també hi ha la Casa d'Andalusia, per exemple, que feia, va ser una època molt potent, que feia moltes sevillanes i encara em sembla que n'ensenyen. Després hi ha el casal, el Centro Cultural d'Argentina, que ensenyen tangos. Després hi havia hagut alguns d'aquests de dansa més de saló, n'hi havia diversos, i després teníem bastantes centres de ballet, que ensenyaven ballet. Jo en aquest llibre de la dansa els hi vaig posar i em va semblar que n'hi havia bastantes, algunes de més anys d'antiguitat o bé de més activitat, però n'hi havia diverses. N'hi havia algunes que només feien el country. Després, quan es va potenciar el tema de les associacions de veïns, també va anar bé perquè algunes tenen un dia que fan ball, sobretot aquest de parelles o de country. Sí, de parelles n'hi havia, la de la Sobirana, que aquesta guanyava premis i tot amb certàmens internacionals. La parella, i tenien escola, que encara en tenen ja, potser d'aquestes de ball de saló, dues, hi va haver, ara sembla que no se'n sent a parlar gaire, però hi va haver una època que hi havia el Rubio, que aquest organitzaven el Congost, en el pavelló d'esports, festivals que venien de tot arreu, feien els concursos internacionals i tot. Sí, sí. Després, esclar, el món ha anat variant una mica, el tema coral ha anat... Ara tenim l'Orfeó, que, bueno, va fent, no està a les millors èpoques, però fa coses de prestigi. Hi ha la coral Font del Fil, que és més coraleta més d'un segon nivell. Hi ha la Capella de Música de la Seu, que aquesta és del 1611 i encara es manté. Jo diria que deu ser quasi bé l'única de Catalunya que es manté com a capella de música i fa les grans celebracions litúrgiques de la Basílica. I de vegades també va doncs, amb alguna altra església, quan fan festes de la patrona o així a Juncadella o al Vila d'Ordis. També havien fet alguns concerts. Ara mateix també es van unir amb altres corals. Hi ha la de Salelles, la d'aquí Castellbell i el Vilar, la Capella Borés, com que tenen la mateixa directora i després es van ajuntar amb uns de Porreig i de Navàs i van fer doncs, un concert molt interessant i un altre dedicat al Francesc Vila de Castellbell, que havia sigut el director, que va començar amb la Formiga i després era aquesta la Capella de Música Borés, que era un, i molt, a més, compositor molt, molt agradable. I un potent i de molts anys. I esclar, llavors ara el que fan de tant en tant, l'Orfeó també s'ajunta amb algun altre Orfeó i fan obres que, esclar, si no, un Orfeó sol, amb la vida que tenen ara, no ho podrien fer, però a canvi amb orquestra i un parell de corals o tres o quatre corals, o... això també penso que està bé, que està bé. Una mica d'aquí. Doncs jo ara, per exemple, us explicaré una mica això del començament de quan era petiteta. Aquesta, per exemple, són contes que jo havia tingut. A més, tots portaven una cosa que s'ensenyava. Aquesta, per exemple, aquí no hi és, però aquí hi havia un telèfon que es diu Cookie la telefonista. Després aquesta de la Blancanieves, aquesta és interessant perquè es bellugava, hi havia aquest, era d'aquests que es bellugava, es ventava aquesta noia, que també era interessant. Per exemple, llavors de notes,
Aquí les de música, aquí en tinc unes. Aquí tinc, per exemple, la del Liceu, Contrapunto, que em van donar un segundo de Contrapunto, em van donar un sobresaliente. I llavors aquestes que tinc del Municipal, n'hi ha una del Can Gregorià, notable, i tercer de Folklore, que també em van donar notable, el Cribiller notable. No em va donar mai excel·lent. Era molt dur. Sí, no ho feia mai prou bé. Llavors, d'aquí a l'escola, em feia gràcia, vaig pensar que, bueno, coses que són una mica antigues, 58-59, ai senyor, ja no me'n recordo, aquí el meu pare firmava. I tots tinc, esclar, 9s, 8s, aquí sí, perquè era molt petitona. 10s, també tinc algun 10, 9s, aquí ho tinc força bé. Medalla, 4 medalles, aquí estava bé. Aquí el tercer curs, aviam aquest. Aquí també tinc algun 10, però ja tinc un 5 i mig. Un 5 i mig, un 8 i mig. Aviam, ciències naturals em anava més bé, els idiomes fatal. Ara hi ha un mes que em van donar un 3 i un altre em van donar un 7 i mig. Vol dir que em vaig espavilar. Pot dir-hi a mi cap l'estolgo. Sí, a casa em devien dir... aquí, deberes religiosos un 8, comportamiento un 9, això sí, comportamiento no en raonava ni feia res, per tant, orden y aseo també, un 8 i un 9, està bé, i puntualitat, un 9 i un 10, clar, això era fantàstic, però esclar, això, aquí també un altre, aquí em fa gràcia perquè aquests, vaig trobar uns quants del primer, del segon, que el que és interessant és veure, bé, llavors vaig fer el batxillerat. Llavors es feia més comerç, però a mi a casa em van fer el batxillerat i llavors aquí on vaig anar lliure, al Lluís de Peguera, a l'institut, l'any 65, i també aquí et feien apto o no apto, perquè si eres apto llavors podies fer primer, però si no, ja no podies. Si no em d'ingrés. Sí, exacte, l'ingrés. Em deien, sí, preliminar o ingrés, que era... Llavors aquí jo... Aquí fins al segon de batxillerat el vaig fer aquí a Casa Caritat, però després només van fer comerç i com que també hi havia les Carmelites, es van unir les dues escoles i llavors només ho van fer els dels infants. I llavors aquí vaig anar-hi, que el Colegio Sagrado Corazón, que era dels infants, i aquí sí, sobresaliente, oita, un aprovado d'educació física, això sí, sempre tenia un aprovado. Aquí tinc tot el del batxillerat, aquí amb les fotos de quan eres, ai senyor, diu, sí que has canviat, eh? Diu, no has canviat, i tant, que he canviat. Bueno, en fi. Després, per exemple, una altra cosa era el dels serveis social, et feien fer el servei social els de la falange, perquè si no et donaven el passaport, havies de fer-ho, i segons quines feines també t'ho demanaven. Jo perquè estudiava, però ho vaig bé de fer. I llavors aquí, veus, dels treballs, ja em firmaven cada mes, bé, em firmaven, i aquest és el certificat de que havia fet el servei social. Això me'l van donar el 26 de novembre del 66. Jo, com que no hi podia anar, jo ja vaig anar allà a dir que no hi podia anar, perquè jo feia classes, estudiava, tanta cosa... Fletxes aquí. Sí, sí, sí. Llavors, aquella senyora, com que em coneixia i sabia que jo... manualitats ho feia bé, doncs em va donar unes estovalles que amb un punt de mallorquí, tenia els tovallons fets, però les estovalles, com que eren molt grans, no li havien fet. Llavors ens va dir, mira, tinc això aquí, t'ho dono, quan ho tinguis fet et donaré el certificat, i així no has de venir aquí. Jo anar cosint dissabtes i diumenges i aviat me'l van donar. Llavors, aquí l'alcalde, que també en l'any 69, devia ser per coses d'aquestes, també suposo, que segons els antecedentes facilitados a esta alcaldia, doncs em diu estudiante, és persona que ha observado buena conducta hasta el momento, durant el tiempo de su residencia en esta. Per tant, també està bé, goita, puc ensenyar-ho perquè després... Això. I després aquí tenia, he pensat que us posava uns quants,
uns quants diplomes, per exemple aquest, el de l'Instituto, que era tot maco perquè t'hi posaven l'Institut Lluís de Peguera, que és aquest, el 66. Després... aquest sí. Qualificació aquí era els de les monges, a l'any 60. Sobresaliente en conducta i excel·lència en aplicació. Això, bueno, això ja és el Novamàs. I aquest també, aquest quadre d'honor, és que aquí el 62, és que, bueno. I aquest, aquí, Piedad Notable, aquí no ho vaig fer, no de... i és perquè no anava a missa els diumenges. Llavors, he fet algunes xerrades, quan em vaig jubilar, el rejocet a tota pàgina em van dir cada nota i cada autoritat al seu lloc, em van dedicar tota aquesta explicada, i sí, jo, per exemple, aquí... aquí, que bueno, va fer gràcia, que toco, he anat a tocar molts llocs, a esglésies, a casaments, d'allò, fins al saló de sessions hi havia algun casament doncs, que també hi havia d'anar. Després, aquí a casa meva jo tenia aquestes amigues grans, la Joanina, que té la llibreria Roviralta, i la Núria Oró, que tenia una joieria, totes dues cantaven a l'Orfeó, eren orfeonistes, i tocaven el piano, i un dia els vaig fer venir aquí a tocar quatre mans. I llavors vam fer unes fotos, jo aquí els hi explicava com havien d'anar, també m'ha fet gràcia. Que, bueno, ara això no, fa uns quants anys ja. Llavors aquí conferències que he fet en el dia de la Seu. Aquí, en l'any 83, em van donar el primer Premi Aureli Capmany, que era de la Diputació i de la Generalitat, per un treball que vaig fer sobre, i aquí, aquí era la convocatòria, però aquí hi ha els primers, i he pensat que és interessant que veu això. En el primer congrés de cultura popular. Sí, també hi vaig anar, sí. També hi vaig participar. Vas fer alguna comunicació o alguna cosa? Sí, em sembla que vam presentar el Ball de Cascavells de la Torreta de Navès. Bueno, la Torreta de Montmajor és, a vora de Navès. Sí, sí. Te'n recordes d'aquell? Sí, amb un... no sé si era Sant Cugat, no? No sé, va ser diferents llocs. No, jo vaig anar a Sant Cugat, en una sala gran, que ho vaig trobar tot desmantelat. Jo era el primer lloc que anava així, ho vaig trobar molt... Era una mica desmantellat tot, sí. Sí, sí, no ho vaig trobar... no, no era el que jo em pensava d'un congrés, vaja. Yeah. El que jo no, m'havia imaginat. Va ser un congrés popular, sí, sí. Bueno. Ara també he anat fent coses. Per exemple, ara no fa massa, el novembre, els de Berga van trobar un documental de quan ells feien colònies amb canalla, i van fer un documental que es deia L'hora dels infants. Llavors van fer tres xerrades i a mi em van demanar si volia participar, i vaig parlar de les cançons amb gestos, una manera d'ensenyar música a principis del segle XX. I jo, sempre quan faig conferències i així, jo ho faig en PowerPoint perquè m'agrada molt que vegin les imatges, i sempre hi poso música. Si convé, els faig cantar. I aquí els vaig fer cantar. Com que vaig parlar d'això, una de les cançons amb gestos molt interessant era Les formiguetes, del Joan Llongueras. I els hi vaig donar això, i els hi vaig fer cantar. Les petites formiguetes a l'estiu, quan el blat és ben segat, ben lligat i apilotat, surten a rengleradetes del seu niu, fent xiu-xiu, fent xiu-xiu. Fantàstic, això! Bé, doncs ho van cantar, perquè és clar, ja ho dic d'una manera que canten. També vaig fer aquest... dintre de l'any Joan Tomàs també m'han demanat que pots col·laborar. Dic, bueno, és que jo treballo el Joaquim Pecanins, el Manel Jovés, després la Palmira, tots aquests els treballo, el Miquel Caelles, que és manresà, tots aquests els treballo, però el Joan Tomàs va venir poc a Manresa. Per tant, jo ara començar un tema nou, però em vaig en recordar, perquè esclar, jo quan vaig fer precisament el Pecanins, ell va substituir, el Joaquim Pecanins va anar a Terrassa quan hi havia l'Escola Cantorum.
que la van fundar, però de seguida va anar el Joan Llongueres. I el Joan Llongueres, quan va fer el seu estatge a Gelarau, per fer això del mètode de Jacques Dalcroix, el Pecanins va anar allà a fer la substitució. I hi havia bona relació. I després, quan ell ja se'n va anar a Barcelona, ell va quedar de director de l'Escola Cantorum. I el Joan Tomàs va substituir el Pecanins. Per tant, llavors vaig dir, mira, jo del Joan Tomàs em puc parlar, però lligant-ho amb l'Escola Cantorum. Llavors això vaig fer una conferència a la Biblioteca de Catalunya, a Barcelona, una altra al Conservatori de Terrassa, i vaig parlar d'ells tres. Abans parlàvem abans, sent fora de càmera, diguéssim, parlàvem d'això dels folcloristes i del poc reconeixement, ara que desmentes el Joan Tomàs, i del poc reconeixement que té. Sí, sí. Ara, jo diria que el Joan Tomàs, amb això i la seva neta, la Liliana, ha fet una feina fantàstica perquè l'ha donat a conèixer. Ara, jo no sé si després això repercuteix o hi queda alguna cosa, perquè em dona la sensació, per exemple, l'any Amades, molt bé, però no sé si després, ara hi ha continuació, hi ha algú que fa servir, entre cometes, no? les coses que es van promoure o que es van explicar, o les publicacions, o algú canta coses de que ell va recollir, o no ho sé. I el Joan Tomàs potser li pot passar una mica igual. La Palmira Jaqueti ha quedat, més ben dit, de música, quasi bé em sembla que les poques coses que he fet, jo he fet un parell de xerrades de la Jaqueti i he publicat algunes coses, perquè música, gràcies a la Carme Oriol de la Universitat Rovira Virgili, ella ha fet un compendi del tema poètic, tot això sí. El tema literari ha quedat més, però del tema musical ha quedat molt poca cosa, jo diria. A mi em sap greu. Fins i tot jo diria que crec que això sí que és molt greu. Per exemple, el Millet, el mestre Millet, una tesi sobre tota la seva obra, el que ell va fer de mestratge, com a compositor, els escrits, tot això, no hi ha res. Hi ha els llibres de l'Orfeo Català, i esclar, parlen del Millet, sí, però ell com a figura, no hi ha res. El Pecanins sí que vaig lograr fer tres homenatges. Un a Banyoles, perquè ell després de la guerra van fundar amb la seva senyora una escola a l'Abat Bonito de Banyoles, i ell, fins que es va morir, va fer classes allà, i allà amb l'Ajuntament van fer un grup, hi vaig col·laborar, i el senyor Frigoler era deixeble seu i va ser un dels promotors, i la seva filla també. Però hi vam tocar allà, jo vaig fer una xerrada, i vam fer música, i va estar molt bé. Després, a Prats de Lluçanès, que ell va néixer, també vam fer una per la Festa Major de Sant Vicenç, al gener, i llavors vam fer també una visita als puestos que havia passat, a la casa on ell havia nascut, i llavors vam fer una xerrada allà, i vam cantar el Fum Fum Fum, que és seu, i té un cant dels ocells, que la lletra és la mateixa que tots cantem, però la melodia només és de Prats de Lluçanès. És un patrimoni que tenen propi. Llavors allà hi ha el Lluçabeus, que és una coral que porta l'Anna Gorgs, i bueno, allà ho vam cantar i va quedar molt bé, i aquesta família també van estar contents, i va estar bé. Però esclar, a mi m'agradaria fer-ho a Manresa, això ara. Jo a Manresa promociono ja fa temps, el que passa que amb la pandèmia se m'ha enrederit una mica. Vull tant el Manel Jovés com el Pecanins, home, fer-los una mica d'explicació també estaria bé. Bueno, jo veig que tots aquests sí. Aquí, per exemple, de Sant Ignasi, els Amics dels Goigs, l'any passat es van voler també adherir a la festa, llavors vam trobar, jo vaig dir que aquest que era editat el 1675, doncs valia la pena tornar-lo a fer com a lletra. Vam treure unes quantes estrofes que no, tampoc no treien el discurs narratiu,
i llavors hi vaig posar jo la melodia, i aquesta era en castellà, aquí en català i en castellà, que també els vam fer, era el mateix, una traducció exacta, i posteriorment, quan es va celebrar els 350 anys de Sant Ignasi, doncs el Francisco Escursell, que era el mestre de capella de la Seu, va fer aquesta melodia. I llavors dic, home, ja que les tenim, doncs vam fer coses d'aquestes. Aquí al casal també faig xerrades, aquí al Conservatori de Terrassa, que la Mireia Sobirana és la que em va cantar, que ella li agrada molt, jo com que li trio també unes obres, la Palmira Jaquetti també ella va cantar. Llavors vam posar això perquè la gent veigués, i llavors... Bé. Després també he fet alguna altra cosa allà. A Madrid fan l'Universitat Complutense, però sobretot la Fundació Menéndez Pidal, fan lo del romancero hispánico, que ells, esclar, són lletres. Però nosaltres tenim els romansos, que a més hi posem música, per tant, és molt més important. I ja, allò, es pot, a part de llegir, es pot cantar. Llavors jo hi vaig fer, que ara està en impremta, perquè amb la pandèmia ho van bé de... Però ells tenen una revista que allà on volien ells fer com unes actes no deuen haver tingut diners, i van dir que la revista que tenia la Fundació doncs, ens editarien. Jo vaig portar-hi unes cançons que són uns romansos del Pecanins. I després aquí tinc doncs, el recull del diari El Regerset, que cada mes, una cosa així, va sortint un article meu sota que es diu Música i Músics del Bages, i vaig fent algun altre article també, normalment faig això. Això és una part, diguéssim. Sí, exacte. Després faig conferències també als casals. Llavors aquí el que està bé, també per exemple aquest que és un llibre dels balenistes de Madrid, també els hi vaig fer un article sobre la cançó de Nadal, i un altre que aquí parlo del Campmany. Aquest, aquí els hi vaig fer, que era l'any Campmany també, aquest també està bastant oblidat, ara està una mica, però home, jo que soc Premi Campmany ho havia de fer. Aquest el vaig fer tot sencer, això sí que és un llibre, que és meu, que és la vida musical del Centre Excursionista, quan van fer 100 anys. I després aquest també, la dansa, que és, aquest és un llibre meu també, que aquí parlo de, sobretot els esbars, tot. La sardana té un tros molt petit, perquè ella sola ja necessita un llibre. Ara l'any que ve Manresa serà capital de la sardana. I llavors jo pensava, si puc editar el llibre que només serà de la sardana. Llavors el Modilianum és una revista de Mollà. Mollà també fan, junt amb la Generalitat, també fan unes jornades de diferents temes. Un era de danses, n'han fet algun altre, aquí també vaig parlar dels gegants, van fer diferents, aquí dels balls populars del Josep Teixidor. Que aquests estan, es va presentar el mossèn aquest a l'obra del cançoner i que a la Festa de la Música, que els hi van premiar. També participo, que això ho feu vosaltres des de la Generalitat, en el Museu del Ter, que fa aquelles jornades de cultura viva. Allà aquest any vaig parlar de Sant Ignasi, també els vaig fer cantar la marxa de Sant Ignasi, el fundador, sou Ignasi General, simpàtica. I tant, vaig portar el text, unes quantes la partitura no, però vaig portar el text, i em va dir el Pere, diu, havíem fet moltes jornades, però mai havíem cantat. Doncs mira, ja no ho podreu dir. I després hi vaig fer tot un treball sobre el ball de bastons, que és molt interessant, amb aquests nens que van vestits, que semblen els seixes, i que està molt bé. I llavors els hi vaig fer també, com que... És un ball de bastons que balla davant la Mare de Déu. Sí, sí, sí. És només quan la Mare de Déu o la Verge del Patrocini la guarden en una capelleta, ara la capelleta de l'hospital. I per quan ve la Festa Major va a la parròquia. I mentre estan els dies de la Festa Major està a la parròquia, però després la tornen. I a l'anar i al tornar fan tot un seguici. I jo també els hi vaig fer una proposta de protocol de com havien de fer el seguici d'anar i tornar.
perquè això també... Això és molt important, el protocol. Exacte, també em van dir, perquè el mossèn i l'alcalde em va dir hauries de fer-ho tu, que ets una tècnica de protocol, i a més, perquè si ho fa l'Església o ho fa l'Ajuntament, ja hi haurà qui no li agradarà. Si ho fa un tècnic, jo també vaig dir, bueno, jo faig una proposta, però comentada el per què. Aquí només, aquí, bueno, aquests CDs que de lo que hem parlat, aquest del Priorat hi vaig col·laborar, jo hi anava quan fèiem les recerques, aquí hi ha d'haver-hi aquests d'aquesta senyora del ganxet, i aquí al baix, sí, aquí hi ha també un DVD, ben bé de fer-hi un DVD, perquè jo al Bages vaig anar a gravar moltes d'aquestes danses vives, i llavors, esclar, si posava, hi vam posar uns trossets amb diferents, de les diferents danses, perquè senceres no calia, n'hi ha que dura molt, però sí que hi ha. Ara, el que té, que jo també ho vaig dir, sobretot expliqueu bé en la introducció, no és un DVD d'estudi, és un DVD fet in situ, jo sentadet allà o de peu dret i quan ho van fent. Per tant, se sent un soroll de quan passa la moto, d'una senyora que diu una tonteria i d'un que passa per davant. Però jo penso que el valor que té és que és com ho fan. Tu pots estar present mentre fan aquella dansa. Jo penso que és molt interessant. I aquest, que era el primer que vam fer, que també hi ha alguna cosa meva, que també havia col·laborat. Aquí, amb això que deia el meu pare, ell també ja tenia aquesta idea d'escriure. I quan ell va ser guàrdia, per exemple, aquí hi havia aquesta revista de Madrid que es deia Policia Municipal, i ell aquí, per exemple, Esperando el Reglament, hi va fer un article i en va fer diversos. I després els va tenir aquesta revista i li publicaven. I després em vaig trobar una, perquè jo ara estic fent el catàleg de les dels manuscrits musicals que hi ha a la Seu de Manresa, que són des del 1733. Alguns els vaig treballar quan vaig fer la tesi, perquè la meva tesi és de la música a la Seu de Manresa de 1714 a 1808, de guerra a guerra, i és clar, aquest període sí que el vaig treballar a les partitures, però les altres no. I ara doncs ho faig amb el catàleg que és del RIS, que és una cosa que és universal, que tenen al centre Frankfurt i que penso que val la pena perquè queda, ja tothom ho veu. Ara aquestes coses queden molt bé, però si només estan en un llibre i tu no compres el llibre, ja no, i d'aquesta manera. I allà vaig trobar una partitura que deia Viva el mejor general. Bueno, molt bé, viva el mejor general. No hi havia la portada, per tant, com que no hi havia la portada, no sabia ni l'any ni l'autor. Però hi havia aquest congrés a Barcelona, el Museu d'Història de Catalunya, dintre de l'any de les batalles, bueno, de la Guerra del Francès, i vaig pensar, bueno, és que era tan important, perquè és a tres veus, i viva el mejor general, el que diu el golpe fatal a su orgullo y arrogancia, viva, viva, viva. És un text potentíssim, una melodia que també està bé, i vaig fer una comunicació, però esclar, no vaig poder explicar bé de qui era i a qui anava dirigit. Viva el mejor general, quin era? El general Castaños? Se suposa, però esclar, no ho deia, perquè parla de Dupont, el general, que era el que va perdre a la batalla de Bailén. Però deia el nom del perdedor, però no deia el nom del que havia. Però esclar, això, en aquella època, com que devien tampoc estar gaire d'acord amb el que havia guanyat, doncs ja s'entén que no li posessin. Bé, bueno, cas és que jo vaig presentar a Barcelona i es va fer conjuntament amb una universitat de Madrid i esclar, allà em van dir, oh, pot ser que sigui el Castaños, però també pot ser que sigui el Reding, perquè en realitat el que va guanyar la batalla de Bailén va ser el Reding. Però esclar, el Reding, relacionat amb Catalunya, jo no hi vaig trobar res. Per això, quan vaig fer la comunicació, la primera, vaig dir que em semblava que era del Castaños, però també podia ser del Reding. Però per tal i tal, doncs m'inclinava pel Castaños, perquè l'altre vaig pensar, no té relació, bueno, ho vaig argumentar perquè vaig pensar, qualsevol dia surt un paper i llavors resulta que és el Reding.
Per tant, no ho pots dir mai. Bueno, i hi ve un senyor allà que m'ha dit, no, és que el que ganó, el que era de Madrid, que molt entès, era el Reding. Sí, dic, però esclar, el Reding i Catalunya, aviam, vol dir que aquest senyor hauria vingut a Manresa. Bueno, però després, com que això, esclar, és, tal dia has d'anar al congrés, després vaig pensar, no, això ho has d'esbrinar. Vaig tornar a l'arxiu, vaig anar mirant el llibre de resolucions i vaig trobar que en el 1818 va venir el general Castaños a Manresa. Per què? Llavors era capità general de Catalunya, el Principado de Catalunya. Perquè una resolució deia encargar el capítol de canonges, encargar al maestro de capilla unes letrilles con música per a cantar al general. I després vaig trobar un altre cor que deia que quan arribaria a cavallos havien de tocar les campanes. I vaig pensar, ara sí que ho saps segur, que és el general Castaños el que va venir. Llavors, amb una altra comunicació que vaig presentar, llavors ja vaig presentar, que era, ja vaig dir, es podia suposar, perquè és veritat, però en realitat això era el Castaños. Recerca des l'últim moment. Sí, i encara potser puc trobar més coses.